Conèixer la història de la ciutat de Vic fent esport és possible aquest estiu amb la tercera edició de la cursa nocturna als 7 portals de Vic. Amb motiu de la festa major de la ciutat, el dimarts dia 3 de juliol, el casc antic tornarà a acollir centenars de persones de totes les edats en una cursa adaptada per a tothom. Per nosaltres, una de les curses que l'encarem perquè la gent pugui fer esport, esport per tothom. Quan diem esport per tothom, és una cursa, com ja sabeu, és la tercera edició, però és una cursa adaptada, una cursa totalment gratuïta. Una cursa que en aquesta edició també es farà una cursa a 9:15, que serà la cursa infantil, i a les 10 hi haurà la sortida de la cursa tradicional que s'han vingut fent els dos últims anys. Això s'ha buscat perquè la cursa infantil tingui només una volta de recorregut i, per tant, els nens la puguin fer pràcticament sols o acompanyats amb els pares. La cursa pels adults té una distància de 5 quilòmetres i es faran dues voltes al recorregut. Un dels objectius de l'organització és donar visibilitat a les 7 entrades que tenia la ciutat antiga de Vic per donar una vessant cultural al mateix temps que es practica esport. S'ha pogut fer un increment en una de les coses que per nosaltres per la cursa era molt important. Un, que la gent vingui a fer esport i per tant faci la cursa, però dos, per això s'anomenem els 7 portals, perquè la gent tingui coneixement de la nostra ciutat i, per tant, que la ciutat antiga tenia 7 entrades antigues en el que era la ciutat antiga i, per tant, aquest any es podrà donar abans un petit díptic amb la història de la ciutat. Cada corredor tindrà una mica d'història de la ciutat amb els 7 portals antics. Per aquest motiu es senyalitzarà cada portal amb el seu nom, perquè es puguin identificar fàcilment. Una de les novetats d'enguany és l'entrada del BBVA, que de la mà de la Fundació Antiga Caixa de Manlleu col·labora en aquesta tercera edició de la cursa. I nosaltres estem contents i satisfets de donar suport a una iniciativa que una mica unifica els valors que vol transmetre el BBVA i amb els quals se sent còmode el BBVA. Per una banda, l'esport que representa valors de tenacitat, de sacrifici, de superació, d'igualtat. Per una altra banda, és una cursa que permet la mobilitat. La inscripció és gratuïta si es fa a través de les botigues adherides i tindrà un cost de 5 euros si es fa mitjançant la web www.desport.cat. I tota la recaptació anirà destinada a l'associació El Tapís. Enguany s'espera superar la xifra de 800 participants que la cursa va obtenir l'any passat.